Després de molt de temps, sembla que els de dalt comencen a tenir por. Per això estan intentant aprovar lleis electorals perquè no puguin imposar-se forces noves i apareguin iniciatives noves. Per això estan intentant buidar de contingut l'autonomia municipal. Per això estan aprovat lleis de seguretat ciutadanes per criminalitzar la protesta. Però hem de saber una cosa, la seva por ha de ser també la nostra esperança. Porque luchando sí se puede, ¿eh? Se puede con todo. Aquí lo tenéis, la prueba la tenéis conmigo, que gracias a todos, aquí hemos tenido una lucha constante. Y sigo estando, 2 años que lo he conseguido y sigo estando delante de la paz. Perquè serà l'única manera de que puguem sortir d'on estem i de fer fora la màfia, de fer-los fora, perquè la ciutat és nostra i Sant Andreu, que és un poble, és nostre. No pot ser que els nens i les nenes de Sant Andreu passin tota l'educació infantil i primària en barracons. Vivim en una ciutat que té més de 88.000 habitatges buits. Volem un registre exhaustiu dels pisos buits i sancions, no només que ho anunciïn, sinó que ho facin. L'esperança que efectivament els podem fer fora i que es poden canviar les coses. Tenim una oportunitat que no podem deixar passar. I el que venim a plantejar és simplement això, amb molta modèstia, però amb ple convenciment. La salut depèn de molts determinants. Depèn de tenir treball o no, de tenir una pensió, de tenir una vivenda digna, de tenir alimentació, de tenir aigua. Per tant, des de l'Ajuntament es pot fer molt, es pot treballar molt posant salut a totes les polítiques. Defensant els drets de ciutadania es fa salut. Els regidors no poden triar-se com si fossin una loteria. Vull dir, aquest partit posa aquest en aquest barri i aquest partit posa aquest en el... Els regidors tenen que ser triats per al poble. I en els últims anys, amb l'excusa de la crisi, no han fet més que retallar en cooperació internacional. Que no ens enganyin, no és culpa de la crisi, és un problema de voluntat política. No hi ha hagut sensibilitat. Perquè aquesta ciutat ara mateix no té model de ciutat. I quan des de les institucions no es construeix un model de ciutat, venen els lobbies financers i llavors fan ells el seu model de ciutat. I és aquest el model de ciutat que ens estan aplicant ara mateix, és el model de ciutat que estem patint als nostres barris. Guanyar Barcelona és un model nou d'organització. Jo crec que els partits polítics, de dretes o esquerres de centre, són ja institucions incapaces d'adaptar-se a una situació com la que estem visquent en aquest moment. Estem davant d'una magnífica oportunitat per guanyar Barcelona i tornar a situar les persones al centre de les polítiques municipals. Però això no ho podem fer sols. Hem d'intentar treballar junts per convertir el 25 de maig i més enllà en una autèntica primavera democràtica. Una primavera democràtica que ens serveixi per fer fora la màfia i que obri el camí a una rebel·lió ciutadana que està en marxa des de fa temps i que hem d'aconseguir que sigui imparable. Pels que ens van precedir, per nosaltres i pels que vindran, ara toca guanyar Barcelona. Petons, Ada.